Bon dia, Nofre. Alguns residents de Sant Jordi i Sant Josep s'han mostrat en contra d'aquesta iniciativa perquè implica l'expropiació d'un local i la supressió d'algunes terrasses. Altres veïns, en canvi, la feliciten perquè preveu l'ampliació dels espais per a vianants i les zones verdes. Els plans especials de protecció de les esglésies estan en aquests moments en exposició pública per poder rebre suggeriments. Per part seva, el Partit Popular de l'Ajuntament de Sant Josep es reunirà entre avui i dijous amb els veïns per explicar-los tots els detalls d'aquests projectes. Els plans especials preveuen l'ordenació dels nuclis històrics en un perímetre de 250 metres al voltant de les esglésies. A Sant Jordi, l'Ajuntament planeja un aparcament soterrat. Les actuacions inclouen l'expropiació d'un local per millorar la visibilitat de l'església des del carrer i la supressió de les terrasses de diferents establiments. Part del negoci que tenim i de la nostra vida i si és veritat això, perquè jo penso que em costa molt creure que tombaran pues, un edifici de tota la vida. Expropien i expropien i ja que sabrà els pros i els contres, es tendria de demanar al poble a veure què és el que opina. Me parece que están un poquito aburridos, ¿no? Hay más cosas que hacer. També es planeja reconvertir terrenys edificables en rústics. En general, es pretén reduir el trànsit i augmentar les zones verdes. També mantenir les actuals condicions d'altures dels edificis. Fa falta més aparcaments, fa falta bastants, perquè no hi ha puesto per aparcar. Zones verdes també estaria bé que se n'hi fessin més i llevar el trànsit de dins el poble. Aquest primer avenç dels PEPs es troba actualment en exposició pública. Alguns veïns afectats pel document lamenten que no han rebut encara cap comunicat per part de l'Ajuntament. Avui a Sant Jordi i dijous a Sant Josep tindran lloc unes jornades informatives per part del consistori dirigides a aquests veïns. Ens acompanya Josep Maria Ribas, batlle de Sant Josep. Bon dia. Bon dia, tinguem. Per què es fan necessaris aquests plans de protecció de les esglésies? Des de l'any 98, la llei de patrimoni manava a fer aquests plans a l'entorn de les esglésies, amb un radi de 250 metres. Per poder fer qualsevol cosa necessitàvem aquests plans. I com moltes coses en el nostre municipi no s'havien fet. Ara els hem de fer per protegir els entorns de les esglésies de moltes coses, d'altures innecessàries, de construccions inapropiades, i intentar obrir el que és el bé d'interès cultural perquè tothom el pugui disfrutar. Alguns veïns lamenten que s'hagin de fer expropiacions. No hi ha una altra manera de dur a terme aquesta protecció dels temples? Jo crec que hi haurà moltes maneres de poder arreglar això. Ara estem en un període d'exposició pública d'un abans, encara no s'ha aprovat ni siquiera inicialment, i per tant, quan s'aprovi, llavors ja definitivament veurem quina solució s'aporta, però per això ho hem ensenyat a la ciutadania, perquè puguem trobar solucions en això, complir els objectius del pla i que la gent no es senti perjudicada. Aquests plans preveuen també la construcció d'un aparcament soterrat i de zones verdes. Quan es faran aquestes actuacions? Bé, ara el primer és aprovar el pla. Aprovar el pla perquè tot això pugui estar dins aquest marc de legalitat que ara no li tenim, i que tothom pugui fer construccions i coses dins el marc d'aquest pla. Els apartaments soterrats, que és una altra de les coses, com determinades zones verdes, etc., se faran, suposo, al llarg dels anys quan es desenvolupi aquest pla, però no serà immediat, per desgràcia. Molt bé, moltes gràcies. Doncs esperem que aquest projecte es faci el més aviat possible.